Però avui li voldria demanar que cada dimarts, abans d'aquesta gestió, deixi que seva la soberbia i la prepotència. Perquè amb més de 700 morts damunt la taula, amb més de 40.000 persones més que l'any passat en el paro, amb més d'un 40% de paro juvenil, amb les coves de la fam més llargues cada vegada i amb Balears que lideren negatiu totes les enquestes econòmiques d'Europa, crec sincerament que vostè no té cap motiu per venir aquí i brevetjar de la manera que ho fa, ni fer gala de la prepotència i de la soberbia. La setmana passada vostè ens va dir a l'oposició que havien de fer feina. Volguem fer creure que no en fèiem. Cada setmana vostè ve al Parlament i diu que no han presentat ni una sola mesura. Bueno, i miri, li acaben de deixar aquell document. Un document que són les més de 360 propostes que ha fet el Partit Popular en aquell Parlament des del mes de març fins ara. Un document ple de propostes per superar la Covid i que vostè, senyora Armengol, els ha rebutjades pràcticament totes només perquè són del Partit Popular. Aquesta és una prova més, senyora Armengol. Això és una prova més que vostè menteix descaradament cada dimarts que ve aquí en el Parlament. I li exigeix un mínim de respecte per la feina que estan fent els diputats de l'oposició. Avui ja va tornar a fer, dient que no fan feina. Avui ja va tornar a fer, senyora Armengol. Aquí jo no he vingut a comptar les hores de feina que suposadament fa vostè. Jo venc aquí a controlar la seva gestió. Ja que vostè qüestiona la nostra feina, jo sí que li vull dir que en tot aquell temps de pandèmia no m'ha quedat temps per anar a tancar cap bar de copes de matinada. Mai. Per tant, senyora Armengol, deixi de menysprear a l'oposició, deixi de mentir i, sobretot, aparqui partidismes i rèdits electorals, perquè ara la gent ens necessita a tots fent feina perquè la gent de les Balears visqui millor. I aquí ens hi trobarà. Gràcies, senyora Armengol.